En haver dinat, el matrimoni, també com usualment, es retirà a la cambra, és a dir, aquí. Mai la muller, segons ell contà després, no havia estat tan felinament insinuant. Ella mateixa desfeu la corbata al marit. Li tragué el cinter i els elàstics, li estovà manyosament al llit i quan el veié plenament esperllongat en ell, li llevà les sabates, ajustà els finestrons, prengué una cadira i s'assegué vora l'espona. I com una estranya melopea, com una non-non dolcíssima, sentí una i altra volta, abans d'enfonsar-se en la inconsciència absoluta del son abaltidor, la veu voluptuosa de la muller que feia «Ala, dorm, dorm, dorm». No podia donar-se convit més temptador en aquell dia impietosament bullent de tota mena d'ardències per a un home que s'havia llevat a les 5 de la matinada i havia fet un viatge feixuós. Però no havia passat gaire més d'un quart d'hora que un esgarip estrident, frenètic, posà en commoció tota la casa. Quants en ella hi havia, es precipitaren contra aquesta porta. Estava tancada amb clau. Picaren, empenyiren, esparverats, sense poder endevinar el que passava darrere d'ella. El respongueren des de dins renecs furiosos i una gran riallada. I al cap de 5 minuts, la porta es badava amb un gran rebot de batents i en el dintell apareixia una figura monstruosa, tota descomposta i amb el cap en flames. El llit també bralava tot com una immensa foguera de Sant Joan i arrupida en aquell racó, enmig dels torterols ofegadors de la fumera, la tia, tota escabellada i encara amb un manat de lluquets a la mà, seguia rient de tant en tant, esclats, i repetint a baixa veu com una lletania. «No vol morir a la païssa? No vol morir a la païssa? Doncs